Hola, com esteu tots? Espero que esteu bé. Soles dir-vos que, que vos he preparat uns vídeos perquè es menegeu un poquet. Són exercicis que ja es ja heu fet tots, prou voltes. Us més que altres, clar, els que venen més es van fer més. I res, com sempre, m'agradaria que fareu 10 repeticions de cada exercici sense cansar-vos massa i, i sense oblidar-vos de respirar. Espere que vos agraden, es ha fet en, en tot l'amor possible que tinc i res, és algo nou per a mi i com sempre fem proves amb vosaltres, morriguem prou hasta que l'encertem, però bueno, és el que n'hi ha. Un abraç molt gran a tots i espere veure-vos pronta. Hola, com esteu? He preparat una sèrie d'exercicis perquè es menegeu un poquet ja se'ls conegueu tots el que passa és es que pues, en de les peces pues, pues podem agarrar un paquet d'arròs si és la fallera millor si na... fa més és més eficaç paquet de farina, un litro de... una botella d'aula, que agarreu un poquet de pes. En el Paula Granera vos enviaré també, també m'agradaria que fèieu mitat i mitat. Un poquet aplantat i l'altra mitat en terra. Per treballar un poquet l'esquena, per treballar un poquet les abdominals. vale? I això, en cuidar-ho sense fer massa esforç, però esforçar-se un poquetet. I que feu 10 exercicis, 10 repeticions de cada exercici. Evidentment, si fem rotacions en una cama, després tindré que canviar a l'altra. I si fem cercles en un sentit, després tindrem que fer els mateixos en el sentit contrari. Bueno, espere que feu algo i y... i no siga tot netejar casa, vale? Un abraç molt gran i tinc moltes ganes de veure vos i de clavar-me en vosaltres un poquet. Hola, com esteu? Espero que esteu bé, és molt dur estar en casa, però n'hi ha que tindré paciència i, i res. De si unes setmanes estarem tots allà, riguem-nos prou i fent exercici. He fet unes cosetes per a vosaltres, perquè es menegeu un poquet i no siga tot veure novel·les i el secreto de Puente Viejo i, i nades per a sempre i tot això poqueta la ronda, el truc, el parxís, poqueta d'exercici, a granar, a tornar a granar, a tornar a granar. bueno, un poc de paciència i això en quatre dies estem ahí tots a travolta. Un abraç molt gran i, i res. A passar-ho bé en casa. Bueno, el primer vídeo és el vídeo de calentament, per calfar un poquet el coll i els muscles. Sempre agarreu l'aire quan esteu enmig i al rotar el coll el solteu. I els muscles, respireu normalment i feu 10 cercles darrere i 10 cercles avant. D'acord? ¿vale? Primer exercici de la taula, poseu els braços en creu, agarreu els paquets d'arròs, que la fes en ser els paquets d'arròs, i aneu alternant, tocant els muscles, un costat i l'altre. En el segon exercici, estireu els braços, les cames un poquet flexionats i l'esquena ben recte, agarreu l'aire baix i al soltar-lo pugeu els colzes darrere. En el tercer exercici, són bices, peseu els colzes a la cadera, sense separar-los, aneu pujant i baixant els antebraços. L'altre, un, un poquet de tríceps, estirem els braços amunt, els colzes sempre es queden d'alt i baixem i pugem els antebraços. Primer exercici, comenceu amb els braços al costat, agarreu, agarreu l'aire i al soltar-lo, braços en creu. Tercer exercici, estireu braços amunt i al baixar-lo, al seu genoll contrari feu 10 repeticions en cada, en cada cama. En este és fer el mateix que han fet en la taula anterior, de, el de bíceps, però añadint estirant els braços amunt. Sempre passant per enmig, al pujar i al baixar. I l'últim d'esta taula, aneu passant-se el paquet d'arròs, als santes genolls. Aneu a espai, aneu a sen de cap i prou. En aquesta taula, en el primer exercici, obrim un poc les cames, a l'ample dels muscles i anem passant-nos el paquet d'arròs entre les cames. En el segon, ens posem plantats, ombros ben baixets, obrim un poc les cames, agarrem l'aire i al soltar-lo tirem cap arrere. Agarrem l'aire tornar i al soltar-lo canviem de cama. El tercer, repetim lo mateix, però esta volta tirant la cama avant. I al tornar darrere repleguem agarrant l'aire. I en l'últim, obrim un poc les cames, un poc més que els muscles, les puntes dels peus, miren pa fora i els braços els tenim al costat. Agarrem l'aire i al soltar-lo baixem una flexió un poquet, obrint els braços. No és precís baixar massa, baixant un poquet, que meregem els genolls ja és suficient. Este primer ja l'han fet abans. Però aquesta volta les mans a la cintura i baixeu un poquet més. Agarreu l'aire dalt i al baixar feu la sentadilla. I treballem un poquet cames en l'anterior i en este fem un poquet de cama. En este segon obriu un poquet les cames i aneu de costat a costat passant el pes de cama a cama. Feu sempre que no ho diga, que no estigui entornant el mamen, sempre feu 10 repeticions de cada costat. Aneu 10, 10 costat, o 5 i 5 perquè sí, o 10 i 10. ¿vale? Este no agarra el paquet d'arròs, però agarreu els dos paquets d'arròs, poseu el braçó al costat i simplement aneu de costat a costat estirant bé la part lateral del cos. I en l'últim d'esta tabla agarreu els paquets d'arròs, poseu els braços en creu i intenteu fer 10 cercles arrere, descanseu un segonets i 10 cercles abans. I la última tabla de este día, arros dos paquets de estireu els braços avant, pugeu amunt i torneu a baixar. Repetiu això 10 voltes. Bé bon exercici, braços en creu, agarro el paquet d'arròs una mà, pugeu, junteu els braços dalt i canvieu de mà el, el paquet. 10 repeticions al final i xireu feixos campions. <laughs> En este vídeo, braços en creu, agarrem el paquet de roses en una, en una mà, pugem els braços amunt, es juntem dalt i canviem el paquet d'arròs de mà. Fem això 10 voltes. I en l'últim exercici, antes d'anar a fer-nos el cafenet i la pasteta, lo mateix, però esta volta el paquet d'arròs el tenim darrere, canviem el paquet dalt i el canviem baix. Aixina, hasta 10 voltes. Vale, el cafè en sacarina millor. Per aquest exercici poseu les mans davant del cap, a l'altura dels ombros, a l'àmplea, agarreu l'aire baix i quan el solteu estireu els braços amunt. Inhaleu baixant i quan el solteu torneu a pujar. Així ha estat 10 repeticions. El segon exercici el conegueu com l'esfinge, poseu les mans al costat de les orelles, a l'ample dels ombros i els colzes apunten arrere. Sense separar els antebraços del piso, agarreu l'aire baix i quan el solteu, estireu amunt, com si tirem d'un filet de la coronilla, estirant bé el coll, ben estirat. Tercer exercici, cercles en una cama. En deixem una replegar, l'altra l'estirem ben estirar amunt, agarrem l'aire quan la tenim dalt i mentre fem el cercle, soltem l'aire tornem a agarrar l'aire dalt i al soltar el cercle canviem de sentit. En fem uno de cada sentit. Després canviarem de cama. I en el tercer exercici, en el cap ben apoyat en terra, repleguem genolls, apoyem les mans damunt dels genolls, agarrem l'aire i al soltar-lo estirem braços i cames. A la replegar, tornem a agarrar l'aire. Vale, en el primer exercici apoyem el cap ben apoyat i anem creuant les cames portant els genolls al pit inhalant i exhalant al mateix temps que anem creuant el segon exercici és l'abdominal normal arrepleguem cames, posem les mans dalt de la nuca agarrem l'aire baix i quan pugem el soltem quan baixem el tornem a agarrar i al soltar tornem a pujar així n'ha estat deu repeticions. En aquest exercici, i sol és una cama, però quan ja sabeu, heu que fer les dues. En deixem una replegar, estirem l'altra ben estirada, com si volguem tocar el teixo, agarrem l'aire. Quan la tenim dalt, i al baixar-la, soltem l'aire. Quan tornem a pujar, tornem a replegar l'aire. Així n'ha estat deu voltes. Fem una cama i després l'altra. bueno, i en aquest últim exercici, arreplegueu cames, poseu verso al costat, els ombros que estiguen sempre ben aegaets, agarreu l'aire baix i al soltar-lo pugeu la pelvis. Agarreu l'aire baixat